Moltes gràcies a tots per haver vingut. Honorable conseller, Xavier Antic, que m'acompanya a la taula, que serà el primer ponent de les jornades, diputats, autoritats, alcaldes, amigues i amics. Avui encetem una jornada llarga en la que, juntament amb els companys de Transparència i Govern Obert, ens proposem de reflexionar des d'un punt de vista de l'ètica pública i el republicanisme sobre com en les experiències, no només i amb les reflexions filosòfiques, també hem sigut capaços en aquest país de començar ja a posar en pràctica els anomenats valors republicans i en concret el valor doncs, de les virtuts cíviques i de la ciutadania. Tindrem ocasió d'anar-ne discutint al llarg de tot el dia, que començarà ara amb unes paraules de l'honorable conseller, al qual li agraeixo moltíssim que hagi pogut fer un forat a l'agenda per venir i que malauradament no ens podrà acompanyar perquè ara a les 12 doncs, té un altre acte, una assignatura molt important, i que després seguirà doncs, amb la primera ponència, que vol ser un cert marc global. Per això vam demanar-li al Xavier Antic, professor de filosofia, que ens donés aquestes grans línies de pensament que ens puguin unir ètica amb república, valors republicans amb civisme. Aquesta és una mica la idea d'aquest dematí, que acabarà doncs, amb les vostres preguntes i intervencions, i seguirem després de la tarda a les 4 amb dues taules amb les quals volem posar en pràctica una mica el lema també de les jornades, de les paraules als fets. Per tant, parlarem de fets, parlarem d'experiències pràctiques en les quals diferents institucions dels països catalans estan tirant endavant pràctiques de transparència, de govern obert, de compromís de la lluita contra la corrupció en les diferents administracions públiques, tant les de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, de l'àrea metropolitana, com del País Valencià, i els seus directors doncs, ens acompanyaran en aquesta jornada. I finalment tancarem a les 6 amb una reflexió, si voleu, que ens semblava també important com a contrapunt i de cloenda de la jornada, que és la necessitat que la ciutadania empenyi, que hi sigui, que hi participi. No? Si estem parlant de valors republicans, és en definitiva proposar el ciutadà en el centre de totes les nostres activitats. Per això comptarem doncs, amb les intervencions de David Fernández, de Simona Levi i de Miquel Puig, que un dels quals, des de les seves perspectives, penso que és gent que ha demostrat que és capaç doncs, d'exigir responsablement a l'administració doncs, els comportaments que probablement tots ens agradaria demanar-li. Sense res més a dir, conseller, moltes gràcies, insisteixo, i té la paraula. Bé, bon dia. Tinc que estar engegat, no? Em sentiu bé? Bon dia a tothom. En primer lloc, òbviament, donar-vos la benvinguda a aquestes jornades. Especialment agrair al Centre d'Estudis de Temes Contemporanis i a la Secretaria de Transparència i Govern Obert i a les dues directores generals que tenim, el secretari per descomptat i les dues directores, els diputats i diputades que avui ens acompanyeu, membres de les diferents institucions a nivell local, a nivell nacional, gent que representeu en definitiva el que avui venim a discutir i que ve a ser, crec, una de les reflexions centrals, transversals, que han fet que molta de la gent que estiguem en aquests moments fent el que fem estiguem tan convençuts de que aquesta és la via. Perquè, en definitiva, quan parlem d'ètica i de república o de republicanisme, d'ètica pública i republicanisme, del que estem parlant és d'un dels principals problemes que avui tenim en tant que societats, en tant que institucions, en tant que espais que han de relacionar les administracions amb les persones administrades, amb la gent. I, en definitiva, aquesta relació entre ciutadania, per una banda, i administració o política institucional, per l'altra, és el que, davant de les grans dificultats que avui tenim, però sobretot davant de la gran manca de confiança, de la pèrdua de confiança, no només creixent, sinó clarament ja en termes absolutament preocupants, és el que ens obliga una mica a fer una aturada, una reflexió, detectar on estan els problemes, però també les oportunitats i a construir una nova relació basada en una recuperació de la confiança.
una societat en què no hi ha confiança entre les institucions o en les institucions per part de la ciutadania és una societat que, òbviament, és, crec, des del punt de vista ciutadà, una societat amb grans deficiències, amb una gran deficiència estructural. I, per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta contradicció és el que nosaltres volem afrontar també des de la via de la praxi i de la responsabilitat que té això que deia molt encertadament en Quim Torra, de l'apoderament, de la capacitat de dotar la ciutadania d'aquest poder, d'aquesta responsabilitat individual i col·lectiva que moltes vegades se li manlleva, crec, des d'una perspectiva moltes vegades equivocada, d'aquesta lògica una mica ja, diguem, superada d'un cert despotisme il·lustrat. Estem entrant en una dinàmica que jo crec que és preocupant, de que quan la gent vota erra, quan la gent vota s'equivoca, quan la gent vota es diuen coses o es fan coses que no són allò que determinades institucions comparteixen. I el que crec que hem de posar en valor és precisament la responsabilitat col·lectiva de crear una societat que sigui capaç de participar, de construir, de dialogar, de criticar, de qüestionar, però a la vegada de fer que les institucions siguin també creïbles. I per això només es pot fer d'una manera, que és construint, òbviament, una via de diàleg, una via de comunicació i una via d'apoderament de tots aquests actors ciutadans. Per tant, estem en un moment en què, òbviament, detectem una manca de confiança creixent, molt greu i creixent, detectem una... fins i tot un qüestionament del que són els instruments tradicionals amb els quals s'han determinat com les institucions han de gestionar i han de dirigir els dies a dies de la gent i percebem també una oportunitat. I aquest és el repte que nosaltres podem posar en valor. Davant d'una manca de confiança creixent i d'un deteriorament de la credibilitat de les institucions, ens enfrontem a una situació que és clarament una finestra d'oportunitat amb la qual podem corregir algunes d'aquestes deficiències. Quan nosaltres parlem de transparència o de participació ciutadana, ho fem precisament en termes de construir una relació entre ciutadania i institucions que vagi molt més enllà de la simple posada a disposició, del simple accés a informació pública. Això és una part. El govern obert és una part important i necessària i en un moment en què, òbviament, la informació circula a gran velocitat, crec que és una responsabilitat per part de les administracions posar a disposició aquesta informació, no des del punt de vista simplement de donar-la a conèixer, que també, sinó perquè pugui ser utilitzada, que és el matís important. El matís important rau en, com moltes vegades diem, en no penjar tants PDFs i, en canvi, proporcionar més dades que puguin ser gestionades, gestionables, elaborades i que permetin, en definitiva, que aquesta ciutadania que aspirem, que volem, que desitgem, que treballem perquè sigui una ciutadania participada, participativa i crítica, pugui utilitzar. Aquesta és la diferència, aquest és el matís que per nosaltres és fonamental posar de manifest. Però per això cal també que la ciutadania pugui tenir els espais, no només la capacitat, que aquesta òbviament se li pressuposa, sinó les eines, els espais, les oportunitats per poder comprendre, debatre, deliberar i, repeteixo, participar en aquesta construcció col·lectiva. Per tant, aquesta capacitat de transformació col·lectiva, que passa per una participació també col·lectiva, obliga a que, en definitiva, nosaltres afrontem aquesta regeneració democràtica, aquesta regeneració política, aquesta regeneració institucional amb una clara vocació de reforma de les pròpies estructures, de la pròpia arquitectura institucional. Òbviament no n'hi ha prou amb reformar determinades institucions si el sistema com a tal segueix pecant d'algunes mancances estructurals. Per tant, estem intentant sempre aproximar-nos a aquesta realitat amb una mirada holística, amb una mirada global i una mirada transversal. Totalment d'acord. Però també és molt important entendre que allà on nosaltres tenim en aquests moments, i el tenim, la capacitat de poder millorar les coses, que és per la part que alguns ens toca a l'administració pública, ho hem de poder fer. Això, en definitiva, ens porta a un canvi cultural, a un canvi de valors, a un canvi de concepcions, a un canvi profund del que significa l'ètica,
i per tant, des del punt de vista del que vol dir l'ètica pública, dotar-la de contingut, dotar-la de sentit, dotar-la d'instruments i per tant també del que significa construir uns valors que han de ser acceptats i compartits. I l'única manera d'avançar cap a uns valors que siguin acceptats i compartits és construint-los de manera conjunta. Quan se t'imposen els valors, difícilment els acceptaràs i encara menys els compartiràs. Aquesta és la clau de tot plegat. Parlar de valors acaba sent moltes vegades una mica buit. El que a mi m'inquieta no és la manca de valors. El que a mi em motiva o m'esperona és la necessitat de construir uns valors. I això s'ha de fer amb la participació activa de tots els actors implicats. Per mi aquest és el gran valor que té una jornada com la d'avui, on es parla d'ètica pública i de republicanisme. Perquè, en definitiva, repeteixo, no es tracta només d'oferir dades, es tracta sobretot de compartir responsabilitats. Aquesta és una concepció que, en definitiva, és republicana. I també diguem-ho amb tota claredat, a vegades sembla que defensar el republicanisme com a valor sigui una cosa revolucionària, quan des del punt de vista del que ha sigut la història de la construcció dels espais públics, el republicanisme és, en essència, una oportunitat per afrontar precisament tot això que estic dient. I és precisament l'oportunitat que en aquests moments tenim davant nostra i que jo crec que seríem absolutament irresponsables si la menystinguéssim i la desaprofitéssim. Quan parlem d'afrontar des de l'ascripció del racionalisme i des de l'ascripció de l'humanisme els valors republicans clàssics, més enllà de la justícia social, que és òbviament l'eix vertebrador del que significa la construcció d'una societat igualitària, parlem de valors com la defensa de les llibertats. I quan parlem de la defensa de les llibertats, parlem tant de les llibertats de caràcter individual com de les llibertats de caràcter col·lectiu o dels pobles. Parlem de la igualtat en els drets. I aquí, òbviament, hem d'afrontar les justícies en tots els sentits del terme i afectarà des de la justícia penal, per descomptat, però també la justícia alimentària o la justícia en termes d'oportunitats i, evidentment, la solidaritat, que no és altra cosa que la fraternitat. Aquests principis, aquests valors, són els que nosaltres trobem en el republicanisme i que fan que veiem en la construcció d'un país nou, d'un país diferent, d'un país millor, d'un país cohesionat, una via, una manera per, primer, recuperar aquella confiança a la qual feia menció al principi i, segona, recuperar, des del punt de vista de la credibilitat, una participació activa en el que és el dia a dia dels afers públics. Ens trobem, per tant, en un moment fundacional i aquest és, per mi, el gran repte que hem de poder posar en valor. Som a la fi d'una transició. Som a la fi d'una transició en termes culturals, d'això en som conscients, som a la fi de la restauració i aquí és on nosaltres hem d'invertir en termes de propostes, en termes d'oportunitats, en termes d'esforç, la construcció d'una realitat que relligui dos elements que van absolutament indestriats l'un de l'altre, que és democràcia i progrés. Sense democràcia difícilment hi haurà progrés. Sense progrés, òbviament, la democràcia és un instrument buit. Aquest canvi cultural, aquestes característiques que nosaltres volem dotar al moment que estem vivint, és el que ens fan creure que en el marc constituent en el que ens trobem, el que hem de fer és afrontar conceptes com la democràcia, com la qualitat de vida, com la igualtat, com la justícia, com les llibertats, en el marc dels ciments, en el marc dels fonaments del que significa la construcció d'una Catalunya que no aspira a cap altra cosa que a contribuir a la solució dels grans reptes globals, dels grans problemes globals. Òbviament de tot això en parlareu i a més amb el Quim Torra i el Xavier Antic i tota la llista de gent que parlarà després i que malauradament per raons també institucionals malauradament no podré sentir en primera persona però que en la societat de la informació amb la que estem no tingueu cap dubte que m'arribarà les reflexions i des d'aquesta perspectiva estic convençut de que en qualsevol cas la il·lustració amb la qual gaudireu i gaudirem tots plegats a la llarga d'aquestes reflexions ens permetrà pensar que estem, repeteixo, obrint un període absolutament il·lusionant. Només, i acabo, només creiem fermament en els valors de l'ètica pública, però al mateix temps en els principis del republicanisme, podrem construir col·lectivament, repeteixo, col·lectivament, aquesta perspectiva
de futur que en aquests moments necessitem més que mai. Per tant, confiança, republicanisme, ètica pública, noves cultures, nous llenguatges, noves estructures i, en definitiva, la construcció col·lectiva i col·legiada de nous valors, o, en tot cas, dels vells valors amb nous sentits. Per tot això, moltíssimes gràcies, enhorabona i molta sort en aquestes jornades.